Unir Salou i Prades a través del mateix camí que feien els habitants del territori a l'època del Neolític. Aquest és l'objectiu en el que treballen conjuntament els ajuntaments de les dues localitats. És per això que s'ha encarregat a la Universitat Rovira i Virgili la realització d'un estudi arqueològic i paisatgístic de la mobilitat i la itinerància entre el Cap Salou i les muntanyes de Prades. L'objectiu final, convertir aquest itinerari en una ruta verda per fomentar el turisme sostenible i oferir als visitants una combinació de coneixement de la natura i el patrimoni històric del territori. Crec que és un gran producte turístic que vertebra tot el territori, el que és costa fins a el que és l'interior, i en definitiva és el que nosaltres diem que Salou uneix, que Salou suma, en aquest cas, amb el territori.